Nosaltres som l'Associació Cívica La Nau, som el banc de productes no alimentaris. Recollim de les empreses tot el tema d'higiene personal i d'higiene de la llar per poder donar a les entitats perquè ho donin a la gent amb problemes. Estem donant cobertura a 200 entitats, tant de Barcelona com de Rodalies. Creiem que és un tema superimportant, tal com els aliments és la primera necessitat, la segona és que la gent pugui anar neta, polida, per poder fins i tot buscar feina, anar a l'escola. La feina dels voluntaris és sumament important, sense ells no es podria fer el que s'està fent. Jo fa 3 anys i mig que estic aquí a la nau ajudant a preparar els paquets i ajudar totes les famílies. Portem 20 anys treballant, realment s'ha fet gran i comptem amb la confiança de moltes empreses i estem molt orgullosos d'haver arribat fins on hem arribat.